Bon dia, un altre cop. Començarem a presentar-vos el pla estratègic de la xarxa del 2020. Us hem posat i hem deixat aquí durant un quant temps aquesta portada. Només hem volgut posar aquí quatre frases que ens ha semblat que podien ser adients amb el que la xarxa, la manera de treballar. Us llegeixo només dues. Els problemes no podem resoldre'ls pensant de la mateixa manera que quan es van crear. I després l'altra, que també penso que és molt adient, hem de pensar en coses grans mentre fem coses petites. D'aquesta forma, els detalls van en la direcció correcta. Penso que a la nostra forma de treballar com a xarxa són bastant adients. Començarem a presentar-vos aquest pla estratègic. El pla estratègic ve de diferents actuacions que hem anat fent al llarg del temps de treball de la xarxa, però sobretot si ens concentrem en l'últim any, ve d'alguns documents que hem elaborat conjuntament amb els municipis des de l'última assemblea que es va desenvolupar dins del fòrum sobre medi ambient i món local. També a la presentació que també hem tingut anteriorment en tota la definició per Nacions Unides dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, del que penso. També s'ha fet alguna reunió preparatòria amb els representants que formen part de la comissió de seguiment i, evidentment, en els diferents grups de treball que fins ara estaven actius hem anat recollint les inquietuds i els diferents temes i formes de treballar que pensàvem que aniríem bé introduir. Aquí tornem a tenir quins són els reptes per a aquest pla estratègic del 2020 i més enllà que hem posat. La xarxa com a espai de referència en l'àmbit català sobre medi ambient i sostenibilitat, creiem que hem de seguir impulsant aquesta coordinació i aquest treball conjunt entre els diferents nivells d'administració i donar l'espai important al Club del Pacte d'Alcaldes de Catalunya, que pensem que ha sigut un exemple reeixit i que podem seguir treballant en aquest àmbit. Com ja us he comentat abans, a la xarxa el 70% dels representants dels càrrecs electes som nous i llavors creiem que és important que us incorporeu, que treballeu col·laborativament entre tots i també penseu que la xarxa, aquesta col·laboració no només l'hem treballat internament, sinó que estem participant en diverses xarxes temàtiques com poden ser la xarxa Network H2O, la xarxa de Ciudades por la Bicicleta, Ciudades que Caminen, la xarxa d'Escoles per la Sostenibilitat de Catalunya, la xarxa d'Agricultura Urbana. Són temes que hem anat treballant i que pensem que la col·laboració entre diferents xarxes és molt positiva. També això ha vingut donat per les vostres propostes dels municipis en què ens deien que cada un dels municipis era impossible que poguessin participar en cada una d'aquestes xarxes que anaven sortint i que ens delegaven una miqueta la participació a la xarxa i a la secretaria tècnica i que després fessin una miqueta d'altaveu de tots els temes que s'estan treballant en diferents nivells. També aquest pla estratègic que us presentem, tot i que hem dit el pla estratègic pel 2020 i que aquesta legislatura acabem el 2019, pensem que és un bon lloc per poder pensar també més en el futur i a llarg termini, per la qual les visions de la xarxa han de ser, evidentment, pel 2020, perquè molts de vosaltres, si esteu al Pacte d'Alcaldes, teniu uns compromisos adquirits pel 2020, però també, ara en funció també del nou pacte dels alcaldes pel clima i l'energia, molt de vosaltres us voldreu, esperem, que us vulgueu introduir en aquest horitzó del 2030. També intentarem treballar amb la Generalitat i amb el CAS, veure com podem establir, com podem treballar aquests objectius més globals a nivell mundial, els objectius del desenvolupament sostenible. Us presento
ara en aquests moments, tal com hem, des de la Secretaria Tècnica us proposem treballar, l'estructura de treball que us proposem treballar per aquests 4 anys, sempre basant-nos en aquestes 3 dimensions, l'econòmica, la social i l'ambiental, que les hem dibuixat en aquestes esferes i amb aquests logos. Els hi hem donat també, i veureu al llarg de la presentació doncs, que aniran sortint, doncs, aquests noms: el canvi climàtic, la qualitat ambiental, la sostenibilitat per les persones i l'economia circular i verda. En aquestes 3 esferes hem anat parlant en aquestes reunions preparatòries amb els grups de treball quins són els temes que voldríeu treballar. Estan reflectits aquí, els hem intentat agrupar en aquestes grans esferes. Per exemple, en el tema de canvi climàtic i qualitat ambiental, doncs, ha sortit territori, aire, energia, mobilitat, natura, aigua, soroll, teniu aquí, sostenibilitat per les persones, cohesió social, educació, salut, en economia circular, doncs, residus, compra sostenible, consum responsable. Tot això són, un altre cop, doncs, aquestes 3 esferes, i hem posat aquí en el centre, o sigui, el millor que podríem fer seria buscar projectes que coordinin aquestes 3 esferes i que sempre tinguéssim en compte doncs, aquestes perspectives. Tot això doncs, el basem en els objectius estratègics de la xarxa que ja havíem definit anteriorment i que hem una miqueta reformulat. No? No els llegiré tots, els teniu a la vostra documentació, però sí que enumero els conceptes. No? La vigència, renovar la vigència del compromís polític, el reformar l'espai de referència com a espai de trobada i de governança multinivell, el tercer, reforçar i prioritzar tot el club del Pacte d'Alcaldes i la col·laboració interadministrativa i també amb els diferents sectors de la societat, tot el referent al Pacte d'Alcaldes, en què molts dels vostres municipis doncs, esteu implicats, treballar i difondre els objectius del desenvolupament sostenible, basar-nos doncs, en aquestes temàtiques i en aquests 3 conceptes, ambiental, social i econòmic, i després aquests 3 últims que potser, tot i que semblin més sectorials, però també engloben una visió molt àmplia, com són la millora de la qualitat de l'aigua i la seva relació amb la prevenció acústica i la promoció d'una mobilitat sostenible, els temes de l'economia circular i verda i els temes de l'educació i la cohesió social. Us explicarem, esperem que ens entengueu, és una mica complicat, no us preocupeu, després en tot cas, quan us hagueu de apuntar en els grups de treball, parleu amb nosaltres directament i us ho anirem comprovar, explicant amb més detall. Aquí el que volem fer és passar dels 10 grups de treballs que vosaltres, que havíem tingut a l'anterior legislatura, a 6 grups potents. Llavors aquests grups els anirem presentant en cada una d'aquestes esferes perquè tenen més relació sempre amb aquesta visió de poder integrar les 3. En el de canvi climàtic i energia doncs, tenim el Club del Pacte d'Alcaldes que seria com el paraigües de 2 grans grups que seria el de l'energia sostenible local i el de el grup d'adaptació al canvi climàtic. En quant al tema en aquesta esfera ambiental que teníem la millora de qualitat de l'aigua, la millora de la qualitat ambiental, doncs tindríem aquest grup que hem unit entre més aire, més soroll. Per què hem fet això? Hem fet això perquè l'estructura i la dinàmica de treball dels grups que eren 10, cada grup també tenia una comissió permanent, cada comissió permanent se reunia abans, se reunia després, amb la qual teníem molts espais molt difícils de gestionar. D'aquesta manera intentarem doncs, que sigui més participatiu i crear uns altres àmbits que no els anomenarem grups de treball, sinó que els acabarem d'anomenar amb vosaltres o bé comissions o bé àmbits d'intercanvi, que podran ser més flexibles si en un moment donat tenim un tema que ens apremia, doncs creem l'àmbit corresponent, el treballem durant un any i mig
i quan el tenim solucionat el tanquem i els intentarem relacionar cada un d'ells. Que seria això que hem posat aquí com a crear àmbits i espais temporals i específics d'intercanvi. També arran de l'última assemblea i del Fòrum del Medi Ambient vam fer una dinàmica que era el networking, intentar relacionar també els municipis amb les entitats i les empreses. Va tenir molt bon resultat, tots la vau valorar molt. Llavors també aquestes dinàmiques les haurem d'anar incorporant. Creiem que ho farem a través del Club del Pacte d'Alcaldes perquè també té aquesta visió d'incorporar els agents externs al món local. Igualment, a l'assemblea i a la comissió de seguiment intentarem establir aquests espais que heu estat treballant avui aquí, tant els tècnics com els electes, aquests espais més de debat i d'intercanvi, que anirem variant la dinàmica participativa, evidentment, però que pensem que és important anar treballant. D'aquests 6 grups de treball que després entrarem en detall, quina és l'estructura? O sigui, els grups tindran unes temàtiques diferents, però l'estructura de funcionament la proposem igual per tots. En un principi, tots els grups tindran un espai de treball virtual a dintre de la comunitat virtual de la xarxa. Hi haurà un plenari, que significa 2 reunions anuals de tots els membres d'aquell grup, o sigui, tant electes com tècnics, els que estiguin apuntats, i aquestes 2 reunions anuals establirem unes dates des d'aquest moment, o la setmana vinent, o la primera reunió del grup, s'establiran ja les dates de reunió perquè tots pugueu planificar-vos les vostres agendes i pugueu participar, si més no, aquests 2 cops en el grup. I després cada un d'aquests grups tindrà també la seva comissió permanent, això ja existia abans, que serien com a mínim 3 municipis, poden ser més, que són els que decideixen quin és el pla de treball d'aquell grup i quines són les activitats a fer pel grup. Això serien doncs, una miqueta els 3-4 municipis que tenen ganes de tirar endavant en aquest tema i que amb el suport de la Secretaria Tècnica de la xarxa doncs, puguem establir el pla de treball. Com sempre, a cada un dels grups tindrà el suport de la Secretaria Tècnica en forma d'una persona dinamitzadora del grup. També tindrà un suport extern i expert amb tècnics de la Diputació de Barcelona i amb tècnics de la Generalitat, perquè en el conveni de col·laboració i quan hem establert aquesta col·laboració amb la Generalitat, doncs una de les coses que va oferir és que els tècnics també de referència amb la Generalitat participarien en cada un dels grups. Com podeu participar en els grups? Aquí us posem diferents nivells d'implicació. Cada un sap quina és la seva càrrega de feina i de quina manera doncs, té interès en participar. Podem anar de menys a més. Només vull estar informat? Doncs només inscriviu-vos en el grup, veureu que tindreu informació quasi bé a diari. A vegades potser us enviem més informació de la que podeu processar. De tota manera, aquí simplement és aquest primer estadi de que vull que m'arribi totes les novetats i també nosaltres el que fem és això, de difusor. Un altre nivell seria, vull intercanviar experiències i coneixement amb altres municipis. Doncs formeu part del grup i assistiu a les 2 reunions anuals que farem, segons el calendari. Vull participar més activament. Cap problema, al revés, sereu benvinguts. Formareu part de la comissió permanent del grup i tirareu endavant doncs, les temàtiques. I a més, a part de formar part de la comissió permanent, però jo tinc un interès molt especial en aquest tema en concret. Doncs participo també en aquell àmbit específic per aquest tema o en aquella comissió. Us demanem, creiem que és important que participeu en els grups de treball, us sentireu més actius i més relacionats i, com a mínim, un electe o tècnic. Us recordo que en els grups de treball
el treball és conjunt, eh? O sigui, estem barrejats electes i tècnics, no farem aquesta divisió que hem fet avui aquí. Llavors, un altre tema referent als grups de treball, proposarem en tots els grups de treball dos fites que intentem també tots complir, no? Una que seria, doncs, buscar algun projecte pel grup que integri com a mínim dues d'aquestes esferes de la sostenibilitat que hem parlat, i també buscar, doncs, alguns projectes en què la col·laboració multinivell sigui molt evident. Llavors intentem, us demanarem que en el vostre pla d'activitat, pla de treball per cada any, doncs, que el grup identifiqui algun projecte que tingui, doncs, aquestes característiques. Però finalment qui decideix el pla de treball del grup sou vosaltres. Us farem una petita descripció, no entraré en detalls, en tot cas veureu que en algun dels casos venen relacionats temes que venen d'antics grups de treball i que són temes que estan sobre la taula per seguir treballant, i en altres casos, si són grups de nova formació, doncs començarem de nou tots i anirem definint tema. En aquest cas, aquests dos grups que us proposaven, que és el d'energia sostenible local i el d'adaptació al canvi climàtic, els entenem dins del paraigües del Club del Pacte d'Alcaldes, que seria com un macrogrup, el paraigües, i la comissió permanent d'aquests dos grups seria la comissió de coordinació del Club del Pacte d'Alcaldes, que ja està formada en aquest cas i que està formada amb la participació de tots els coordinadors del Pacte d'Alcaldes, que són les quatre diputacions i l'àrea metropolitana, el suport als promotors del Pacte d'Alcaldes, com seria la mateixa xarxa i el CILMA, els ajuntaments que voluntàriament estan al Pacte d'Alcaldes i han volgut incloure's en el Club del Pacte d'Alcaldes, i l'ICAEM, que també es va donar d'alta en el Pacte d'Alcaldes com a agència i també va ser incorporat en a la comissió de coordinació. En aquest cas, sí que el Club del Pacte d'Alcaldes haurà de fer anualment almenys una reunió, si poden ser més, en el que inclouem, doncs, tots els actors, els agents públics i privats, i poder fer algun debat i treballar el tema. Ara destriarem de cada un d'aquests grups de treball quins són els àmbits d'intercanvi o comissions que en molts dels casos ja existien i que hem proposat seguir treballant amb elles, que són, en el cas del grup de l'energia sostenible local, els tres àmbits: l'àmbit de les agències locals i comarcals d'energia, l'àmbit de la biomassa i l'àmbit de l'autoconsum i l'autosuficiència. Això són tres àmbits que ja el Club del Pacte d'Alcaldes va decidir que volia treballar específicament. Dos d'ells ja estan iniciats, ja han tingut reunions i s'han coordinat amb l'ICAEM, i l'últim d'ells, que és el tema de l'autoconsum i l'autosuficiència, encara no hem fet la primera reunió i ho farem en principi, ens hem compromès que ho liderarem entre l'àrea metropolitana i la Diputació de Barcelona. Aquí teníeu la vostra documentació, no m'estendré, doncs, diferents temes que ja han sortit de les reunions del grup de treball i que necessiten continuar el treball i que possiblement inclourem en el pla de treball anual. El grup d'adaptació al canvi climàtic és de nova creació, però incorporem aquí dos anteriors comissions i grups, com seria la de gestió integrada del litoral i la del cicle local de l'aigua, i proposem incorporar aquí una comissió específica de biodiversitat urbana. L'hem proposat des de la Secretaria Tècnica a petició de molts ajuntaments que ens han dit que volen treballar, doncs, tot aquest tema de la biodiversitat en els centres urbans. En aquesta esfera ens quedaria, doncs, la part que no estaria lligada, que també el Club del Pacte d'Alcaldes, que seria més per treballar tot el tema de la qualitat ambiental, la qualitat de l'aire, temes també de prevenció de la contaminació, de reducció de la contaminació acústica i prevenció, i el tema de la,
de la promoció de la bicicleta. Són àmbits que ja existien i que els hem adaptat aquí. Haurem d'anar també identificant els diferents temes a treballar. A l'altra, passem d'esfera, ens anem a l'esfera de l'educació per la sostenibilitat i per una cohesió social i ambiental. Li hem posat un grup molt, un nom molt llarg. Aquí incorporem una de les comissions ja existents, que seria la Comissió d'Horts, i hem canviat el nom del grup de treball d'educació per la sostenibilitat que teníem, que últimament, en l'última legislatura, el que s'havia dedicat també era a tota aquesta coordinació de les campanyes de sensibilització a la ciutadania, i li hem posat doncs, aquest àmbit més de comissió. També, en tot cas, doncs, hauríem de veure si hi ha alguns altres aspectes que vosaltres considereu que cal incorporar. El grup 5 seria el que hem anomenat Economia Circular i Verda. Aquí hem integrat dues comissions ja existents, els hem renomenat com a comissió, però venen d'un grup de treball, que seria el de prevenció i gestió de residus i de consum responsables d'ella, i aquí hem fet aquesta divisió en dos àmbits perquè de facto ja el grup funcionava d'aquesta manera, el grup ja s'havia dividit en aquests dos àmbits i treballàvem de manera no separada, hi havia algunes reunions conjuntes, però molt concretament en els diferents àmbits. Aquí hem posat un projecte europeu sobre compra pública, que és la DCPP Regions, i en el que participen alguns dels municipis que estan formant part d'aquest grup de treball. Us anirem fent clics perquè vagin apareixent aquests grups que hem anat triant, i veureu, no s'espanteu, doncs, tota aquesta unió de boletes. Intentarem doncs, ser àgils i que pugueu participar allà on teniu interès i treballar en aquests temes, i us demanem que us apunteu, doncs, teniu un full a la vostra documentació. Si no sabeu en quin àmbit específic, millor us apunteu als grans grups i després ja decidireu. En tot cas, a l'Enric o al Gonçalo us podran una miqueta doncs, orientar. El pla d'acció de la xarxa en general estarà doncs, constituït pels diferents plans de treball que desenvoluparan els grups, i també pel pla operatiu, que són aquelles accions que fem més des de la Secretaria Tècnica i la Comissió de Seguiment, que serien tots aquests temes més de promoció de la xarxa, de benvinguda i formació als nous membres. Penseu que la comunitat virtual us donarà molta informació, però també necessitareu en algun moment doncs, una miqueta de guiatge per poder saber on trobar totes aquestes coses. Un tema de difusió també d'experiències locals, els temes més de comunicació, de nous formats, de la xarxa 2.0, també tot el tema d'ambientalització de la xarxa, la compensació de les emissions en totes les reunions que fem, tot això ho gestionem des de la mateixa Secretaria Tècnica. I aquí només passaré molt ràpidament, el calendari ho teniu a la vostra documentació. Només destacar que ja hi ha algunes activitats que venen donades de l'anterior mandat i que ja estan establertes fins i tot les dates. Com per exemple, el mes de març teniu doncs, la presentació de la Setmana de l'Energia, que és aquesta campanya conjunta que us oferirem doncs, tots els recursos perquè ho podeu aplicar en els municipis que esteu dins del Pacte d'Alcaldes. També tenim previst, en el que estaria dintre del grup d'adaptació al canvi climàtic, un inici d'un cicle de jornades sobre temes de la gestió de l'aigua. Tot això són activitats que ja venen donades i que ja s'han anat treballant aquest any. També us posem en el segon trimestre un congrés que també ja possiblement haureu rebut informació, que és un tema sobre l'acusticat, que coincidirà amb el Dia Mundial de la prevenció de la contaminació acústica,
o altres cicles de tallers sobre horts socials. Llavors, us presentem una miqueta, aquest és ja és el conegut, els que no sou nou a la xarxa sabeu que la xarxa sempre ha tingut una eina de comunicació no només interna, sinó cap a la ciutadania i els grups experts, no? I la gent interessada en els temes de sostenibilitat, que és el sostenible. Sostenible se'ns ha quedat molt antic, les noves tecnologies avancen molt i les grans administracions anem una miqueta més lentes. Tot això l'hem fet amb el suport de la Diputació de Barcelona i hem estat elaborant doncs, el nou sostenible. D'on ve, que seria, canviarà una miqueta també la que és la caràtula, i això ve, us expliquem, no? Hem anat construint i hem anat tenint diferents mitjans que hem anat agafant mica en mica el que anava venint i llavors volem anar a aquesta part final de la diapositiva, volem anar a tenir un sostenible una mica més actiu i que seria més per l'exterior i perquè vosaltres mateixos també comuniqueu les activitats que des dels vostres ajuntaments feu a la ciutadania i al públic expert i després tindrem a l'altre espai que és la comunitat virtual de la xarxa en xarxa que és allà on treballarem i on tindreu també molta informació. Els dos elements telemàtics estaran evidentment doncs, connectats per les xarxes socials que ara tots fem servir, el Twitter, el Facebook i el YouTube. Segur que hi ha més i més novedoses, però per ara ens quedem en aquestes que més o menys doncs, són les que estem treballant tots. I aquí us, bueno, és una miqueta el que us he explicat, per què hem fet aquest canvi i quin és el seu sentit. I a la propera, el nou sostenible, que és el que hem intentat o intentem que tingui. Tot això ha sigut, volem que hi hagi moltes més notícies del món local, o sigui, volem que vosaltres sigueu els protagonistes, volem posar sobre la taula i en obert, doncs, els temes de reflexió, aquí hi haurà, quan ja ho veureu, entrevistes, reportatges, incorporar el tema de la imatge, el sostenible antic havia quedat molt obsolet i no podíem incrustar vídeos, per exemple, doncs poder fer doncs, totes aquestes coses, també obrir espais de participació, de debat i també un espai més circumscrit a lo que és el Pacte d'Alcaldes. Ara us faig molt ràpidament una visió de com serà la imatge del nou sostenible. Aquí teniu la portada. En la barra aquesta que està ara assenyalada sortirien les seccions en les que podrem trobar les diferents temàtiques i aquí tindríem també una barra de notícies destacades que serà dinàmica. Un dels espais que és la reflexió. Tindrem aquí doncs, entrevistes, reportatges, els blogs dels opinadors. Aquí teniu les persones que normalment escriuen en sostenible, per aquí teniu alguns d'ells, l'Albert l'havia vist abans per aquí. O també doncs, farem entrevistes, us posarem entrevistes en diversos formats, tant escrit com en vídeo. Faig molt ràpidament. Les notícies. El que creiem que és important és que això ho podreu integrar també en les vostres webs municipals i podeu també fer doncs, aquesta part de sensibilització de la vostra ciutadania, incloent les vostres notícies locals i després podrem buscar-les per categoria, per municipi, per comarca. També hi ha un apartat de bones pràctiques que també serà podrem buscar per categories. El tema de l'agenda serà més visible, més fàcil i bueno, també podrem categoritzar-la per temàtiques o per comarques. Un altre tema més d'implicació, participació i sensibilització i el que volíem acabar una miqueta dient-vos. El sostenible sortirà en la nova versió el dia 15 de febrer i sortirà en el mateix moment que el primer butlletí quinzenal. Us
si no teniu inconvenient i si algú no vol doncs, que ens ho digui i ho esborrarem, incorporaríem a tots els representants de la xarxa doncs, per rebre aquest butlletí quincenal. Els que ja esteu inclosos no hi ha problema, seguirà igual, però els nous representants que fins ara no ho rebíeu, doncs ho rebeu, a no ser que ens digueu el contrari. I més que res us volem dir doncs, que el sostenible volem que sigui vostre, o sigui que tot allò que feu en els vostres municipis doncs, intentar doncs, que aprofitar i poder publicar les vostres notícies. Moltes gràcies per l'atenció i en un principi em sembla que aquest és el pla que us presentem. Volem que no sigui un pla tancat, sinó que vosaltres doncs, poseu el vostre objectiu i il·lusió. Molt bé, si voleu.